Roses Tecnològics ja treballa en la celebració del segon Saló de Tecnologia i Manga, que celebrarà a Roses durant tot el cap de setmana de l'1 al 3 de març, enguany amb forces novetats, activitats que s'han preparat per a aquesta gran festa de la cultura tecnològica i el món del manga i de l'anime, i una LAN party non-stop que aquest any presenta novetats per poder accedir-hi. Vale, pues aquest any, per segon any consecutiu, fem la segona edició del Saló del Manga i la Tecnologia i seran els dies 2 i 3 per tota la zona oberta i afegim el dia 1, un dia abans, el divendres, per la zona LAN, que és la zona de les competicions i la zona de tornejos dels jugadors que volen competir, volen guanyar premis. Aquest any tindrem la zona oberta per tothom, per totes les famílies, pares i fills, que és totalment gratuïta i lliure. Però, a diferència de l'any passat, la zona de la LAN Party pues, té un petit cost de 10 euros, ja que això suposarà pues, poder donar premis més grans als guanyadors i també ens serveix perquè la gent que s'inscriui i vingui a participar. També durant aquell cap de setmana es podrà gaudir de la realitat virtual, simuladors de conducció, videojocs de tots els temps, xerrades informatives, tallers, karaoke, tornejos i actuacions. Actes que ompliran la pista annexa del Pavelló Municipal de Tecnologia i Entreteniment amb la incorporació de dos nous espais, el FIFA i el Call of Duty. Vale, aquest any tornarem a fer una mica més o menys el mateix de l'any passat. Tindrem la zona de LAN Party, zona de videojocs, zona de realitat virtual igual, però hem afegit unes altres coses que ens varen demanar l'any passat, com FIFA, que era una cosa molt, molt sol·licitada, i el Call of Duty. A més, tindrem, no vull dir-ho, però tindrem novetats a la zona de manga, photoshops nous i photocalls nous, i també tindrem una associació que ve de Girona que està representant, bueno, estan intentant fer una lliga catalana de League of Legends. Des de l'àrea de joventut es valora molt positivament que entitats de Roses es volquin en l'organització d'esdeveniments com aquests. Des de l'àrea de joventut estem encantats de poder ajudar a impulsar aquest tipus d'iniciatives. La veritat que l'associació de Roses Tecnològic doncs, s'ho està agafant amb moltes ganes, té molta il·lusió i moltes ganes de repetir, i per part nostra doncs, els hi donarem tot el suport i tota l'ajuda que necessitin perquè la segona edició del Saló de la Tecnologia i Manga sigui tot un èxit i un referent a la nostra zona. Cal recordar a tothom que hi vulgui assistir que cal portar una pantalla per persona amb la consola o el PC i una regleta d'endolls, i l'organització facilitarà la taula, cadira i connexió LAN i elèctrica.